Això que teniu de mania els que feu de públic que mai contesteu. Bona nit. Vale, jo ja estic demanant favors, eh? Val? Jo començo aquí, me planto a l'escenari i demano un favor. Voleu fer-me sentir una estrella al rock and roll, algú important, por favor? No ens coneixem de res, no ens hem vist, no nos hemos visto. Jo entro, salgo i m'aplaudiu en plan, però bestial, eh? En plan David Bisbal, no? Això va, si algú vol tirar algun bitllet, també pot. D'acord? Molt bé, vamos allá.
sí que mola, que me llevo el mejor aplauso del mundo. ¡Sí! ¡Sí! Bueno, ja està. Gràcies, senyores i senyores. Gràcies a tots els assistents, a tots els companys ponents. Un aplaudiment als tècnics, als organitzadors, als càmeres, al cronòmetre, a Michurri. Gràcies, gràcies. Jo vull començar contant-vos una història, d'acord? A part de la meva professió, que ja viatjo, la combino amb viatjar una mica més lluny, i procuro anar a països que no siguin Europa o Amèrica del Nord o Austràlia, una mica més diferents. Sud-amèrica, Àsia i Àfrica. Vull contar-vos una història que em va succeir... Ui, estos quilos, puc respirar una mica? Ja està. Em va succeir al Nepal, concretament fa un any i escaig, a l'Hospital Ortopèdic de Jorpati. Era un lloc petit, fosc, humit... Però bueno, la gent que estava allà, gent que havia estat apartada, marginada, marginada per la societat nepalí, però bueno, feien brillar aquell espai d'una manera brutal. Jo, com moltes vegades em passa la vida, no sé com vaig anar a parar, però hi vaig anar a parar. I allà em va succeir algo increïble. Estava amb la meva maleta, els meus bàrtols, bicicletes, els globus... Aquí allà, no molt diferent del que avui heu pogut veure. I bueno, em fico amb un altre, i de cop i volta vaig a parar amb una noia que només podia moure del cap cap a dalt. Va ser un segon, com aquella xispa del metgero, vam començar a riure moltíssim. Vull dir, bueno, utilitzaré com els fallassos, si ens permet tot o quasi molt, vam escollonar-nos, vale? Vam escollonar-nos durant 2-3 minuts una estona. Malauradament, tot el que comença acaba, i l'actuació doncs va acabar, d'acord? Jo ja estava carregat, a punt de marxar, anava ja a fer una altra actuació, estàs tu, i m'estira algú de la samarreta, no? I em diu, ostres, era una cuidadora, i va dir una de les coses més boniques que li poden dir amb un pallasso. Em diu, mira, escolta, ens ha agradat molt, bueno, ja ens hem passat molt bé, torna a venir, i diu, i senyalant a la noia que no es podia moure, diu, ha succeït una cosa increïble avui. Mai l'havien vist riure. I avui ha rigut. Per un instant, ets afortunat perquè l'has fet feliç. I això, pues, és brutal. Per tant, el sentit de l'humor funciona. Hem d'aplicar i hem de tenir sentit de l'humor. I ens hem de prendre les coses amb sentit de l'humor. El sentit de l'humor és una cosa molt sèria, ¿vale? Dius, què fa el sentit de l'humor amb nosaltres? Mira, una cosa molt senzilla, que és simplificar i fer més bonica la nostra vida, amb nosaltres mateixos i els demés. Punto pelota. Bueno, jo ho veig així. Llavors, clar, jo a l'Ignasi i al Manuel, no?, i diversa gent dels ponents que han fet fórmules, jo estava pensant, hosti, tu, aquesta gent són gestos, més gestos que jo, vull dir, això ja us ho dic, ells són de veritat il·lustrats, jo soc un pallasso i dic, jo també vull fer una fórmula. Jo soy un listo, jo també soc pallasso, no?, a mi me dan el repte, jo vull fer una fórmula. Penso, ¿vale?, que quan tenim un obstacle a la vida, quan veiem que això s'ha torçut, no veiem el vaso medio vacío, el que hem de fer és, primer, què diries? No, no és aquesta la fórmula, estàs equivocada. No, és broma. Primer és acceptar-ho. Bueno, això ha passat, no puc fer-hi res, per molt que me reboti, ja està. Després és suavitzar-ho. Després és relativitzar-ho. I tal dia farà un any, a solucionar a altra cosa, tu. Val? Clar, molts de vosaltres preguntareu, el sentit de l'humor, escolta, jo no sé contar xistes, jo no soy gracioso, graciosa. Jo és que... No. No es tracta d'això. Es tracta de ficar, penso, que 5 ingredients, vale? 5 coses que jo considero que són bàsiques per una persona amb sentit de l'humor. 1. Arriscar. Arriscar mogollon. Molt. Encara que tothom... que a vegades un pensa, bueno, si tothom ho diu, doncs igual tenen raó, no? Però és igual, tu. Tothom et digui, et doni moltes negatives, et diguin que no, et diguis que estàs boig, dius, em vas a parar, dius, tu arrisca, tu, tira't sense paracaïdes. L'altra és la passió, però aquella passió desgarradora, que ho arrasa tot, que a vegades hem perdut.
O a vegades no sabem en quin calaix la tenim. La tercera és la sensibilitat. Parar-nos a cuidar, a mirar aquella coseta. La força, les ganes de fer coses, tu, que no paren, que no paren. Teniu ganes? Sí. Una mica més fort, no? Sí. Sí o no? Sí. I l'última és la imaginació, imaginar projectes. I ara avui sí, vale? Aquí on m'heu vist tota la vida de pallasso, seré l'empresari del segle XXI, vale? Sortirà al Times, al Forbes, etc., perquè penso desmuntar tots els lobbies de les farmacèutiques. Us vull presentar el millor antidepressiu del planeta. Aquí estic, sostenible, sense efectes secundaris, el podeu utilitzar 75 vegades al dia. Sí, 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 sóc així. Algú sap què és això? Sí. Un nas de pallasso, sí senyora. Et dic com s'ha d'utilitzar, d'acord? A partir de... Mira, avui estic generós, sou simpàtics, a més esteu tots amb una rialla, que molt quantitat. Penya, una ronda de narices per tot el món. Fica una mica de música, avui convido jo. Fica, fica, reparteix nassos, reparteix... Vull que tothom tingui nassos, per favor. Nassos aquí, nassos allà, tots. Els càmeres, els tècnics. Tindrem un nas a la nostra mà. A veure, aquelles tres senyores han anat allà directes. Mira, mira, ja està, que mones. És el que té el nas de pallasso, eh? És el que té el nas de pallasso. És increïble. Alguns d'aquella gent que en saben diuen que és la màscara més petita del món, vale? I d'això. Primer, ensenyeu-me tots el vostre nas de pallasso. Everybody ensenyin your noise, pallassos, clowns, day. Vale, bé. Dic que puc fer la xerrada en diversos idiomes, estupendo. Primer, just, vale? Just després de que s'acabi el temps, de que nosaltres ens despedim, etcètera, i arribeu a casa i us fiqueu al mirall. Així, amb la musiqueta, amb la tele, amb el que vulgueu, i sense fer res, eh? Durant 2 minuts, el nas. I aneu pensant en el dia, en els vostres jefes, en els vostres empleats, aneu fent. Ja veureu com veureu la història d'una manera molt diferent. Bueno, i ara m'estic imaginant, no ho sé, gent amb el nas de pallasso i dius, ui... Vale, bé. Si esteu en una època així, tocadillos. Eh? Tu estàs tocadillo? No, estàs bé. O estàs molt tocadillo. Si estàs tocadet, doncs en vez de 2 minuts farem el mateix abans de sortir de casa amb la musiqueta i la tele, però durant 4 minuts. Val? I si estem esfonsats en la misèria, que diu, ai, per què a mi, sempre a mi, què coses me'n passen, no pot ser, no me'n surto, estic en el hoyo más profundo, ho farem 2 minuts després d'esmorzar, 2 minuts després de dinar i 2 minuts després de sopar. Vale? I així, mano de santo, i ara sí, por favor, procedemos, perquè tinc moltes ganes de ver 150 tipus i tipes amb el nas de pallasso, por favor. No hi ha excusa, tothom ha de tenir el nas de pallasso. Si algú no el té, no, no, aquest per tu, però jo el tinc, me vaig fer com un implante. L'Amin i companyia i l'amigo me van ajudar. Molt bé, tothom, nas de pallasso, nas de pallasso, nas de pallasso. Quina passada, eh? Bueno, si ara veieu la pinta, no? Bé, mireu-me, per favor. Un somriure. Regaleu... Vale, i ara bé, anem a veure si funciona. Ve que hi ha algun petit problema. No te se quede el nas de pallasso. A veure, hi ha algun voluntari, potser li donem una d'espuma. Que té un naset, la pobra, petitet.
estupendo, li donem a aquella senyora d'allà que, no, que veuràs que no té nas perquè no porta el nas. Vale? El senyor del costat s'ha de ficar el nas, també. Molt bé, estupendo. I ara, fem una respiració... Una... Mira, és fantàstic els tècnics. Hem aconseguit que els tècnics es fiquin nas. Bé, fem una inspiració. Soltem l'aire. Bé. Mirem el que tenim a la nostra esquerra. Nostra esquerra. I li donem una superabraçada. Todo el mundo a abrazarse. No quiero, no quiero ver nadie sin abrazarse. ¡Ole! ¡Oh! Que, ¡pero qué bonic! Es que, abraceu-vos més. D'aquestos abraços que... ¡Oh! Todo el mundo abrazándose. Vale, stop. ¡Ey, ey, ey, ey! Tornem a respirar. Soltem i abracem el de l'altre costat. Però toma ja! Hem de creuar, hem de creuar, hem de creuar passadís. Algú s'ha d'aixecar. Molt bé, molt bé. I sense, por favor, sense treure-us el nas, vamos, l'estic liant. Se m'han dit, Magí, sobretot, ves tranquil, no la liis, no, no facis que la gent s'aixequi. No, és broma, eh? M'han donat llicència, llicència per a tot. Ara sí que us demanaria, por favor, que us aixequéssiu tots. Que això que tenim aquí, el passillo aquest, no, fora, fora divisions, l'ocupem una mica i que ens fem una foto de família, no? O què? Sí? A la de tres podeu dir el que us doni la gana, podeu cridar el vostre nom, vale? Podeu dir, hòstia, el Magí és la bomba, també podeu cridar, eh? Així, en plan... també te, podeu dir, Ted Porrieda, podeu fer el que us doni la gana perquè aquesta foto de família la immortalitzem a la de tres. Una, dos, tres! Podeu seure, música canyera, por favor, seieu, moltes gràcies. Vale, i ara, com qui no lo ve, jo me'n vaig, així en plan d'això, però vosaltres aneu aplaudint, és que me mola mogollon. Gràcies.